La localitat de Raimat, a Lleida, ja gaudeix de 18 instal·lacions de panells solars per l'autoconsum, gràcies a la compra col·lectiva organitzada pels veïns i veïnes de la població. Ara mateix, Raimat és una de les zones de Catalunya amb més instal·lacions de plaques solars per l'autoconsum. Perquè penso que això és una cosa que hem d'anar tots pel medi ambient. Bàsicament amb estalvi, i s'havia de fer alguna inversió i vam decidir fer-ho amb 11 plaques d'aquestes solars. Primero por el tema ecológico y después porque habría algún beneficio en la factura de la comercializadora de Endesa. Imagino que una miqueta per responsabilitat amb l'ambient, amb el món amb el que vivim. Perquè des de fa un temps ja que estic molt conscienciat del tema, estic en una companyia elèctrica que també potencia aquest tema, que som Energia, i mira, és un tema que em vaig plantejar ja fa més d'un any aproximadament i per fi l'he pogut portar a terme. Procediré a la bonificació que fa l'Ajuntament de Lleida sobre l'IBI, que és el 50% de l'IBI, durant 5 anys, el qual es tradueix aproximadament el 50% de la instal·lació. Molt bona feina i molt ràpid. Nosaltres pensàvem que tardaria una miqueta més, però la veritat és que ha sigut una instal·lació molt ràpida i amb molt pocs problemes. Moltes gràcies, veïnes i veïns de Raimat.